El passat dilluns 9 d'octubre, la localitat d'Aielo de Malferit es va engalanar de festa per celebrar la festivitat de tots els valencians i valencianes amb multitud d'actes festius i culturals per a totes les edats. La celebració va donar inici a les 9:30 del matí amb la cercavila popular de la mà d'un grup de dolçainers per continuar amb l'activitat més multitudinària. L'esmorzar popular que va reunir més de 700 veïns i veïnes de la localitat que acudiren a festejar este dia especial per als valencians. L'esmorzar va estar precedit del tradicional discurs de felicitació de l'alcalde José Luis Juan Pinter al poble d'Aielo, en el qual va destacar la importància de sentir-se valencians sense oblidar-nos que formen part d'Espanya i de conviure en harmonia i felicitat. Un any més, com ja fa molts anys, estem ací per a celebrar un gran dia, el dia 9 d'octubre, Dia de la Comunitat Valenciana. I com no podia ser menys, nosaltres anem a fer un dia de festa dels valencians, de festa on parlem de les nostres tradicions, del desig de viure en convivència en tots els pobles, d'estar en un estat de dret, en un estat de dret i democràtic, on totes les coses se facin d'acord amb la llei i d'acord amb els jutges. El poble valencià té unes senyes d'identitat molt clares en la seva cultura, la seva llengua, les seues tradicions. Però això ens fa ser orgullosos de ser valencians, però també orgullosos de ser d'aquest gran país que és Espanya. No oblidem que junts puguem fer molt. I jo vull dir una cosa. Demà, Espanya, Europa, Catalunya poden representar un avanç o un retrocés en la convivència i en el futur d'esta gran nació. Per tant, apel·lem des d'ací, com a valencians, apel·lem a aquest seny que parlem, quan diguem dels valencians seny, per a que les persones, per a que els partits, sobretot en Catalunya, sàpiguen posar-se on hem d'estar, en una unió total, perquè serà un porvenir, un futur molt gran per a aquest país. La independència no és bona. Si anem junts, sempre farem més coses. És un error molt gran dividir-se. Els nacionalismes radicals no han portat mai bé al món. La Unió Espanya, puguem veure que estem molt bé, estem molt bé. És un país que és el quart en el mercat, en Europa. Estem en el primer o el segon del món en turisme. És una societat que avança i això és el que hem de fer, continuar avançant tots junts, perquè ser valencià no vol dir renunciar a ser espanyol. Hem de mantenir les nostres tradicions i avui prova d'això és que en aquest poble invitem a tot el món, de gent de fora també ha vingut. També una de les festes principals serà el fet de que comencem des de fa ja molts anys una de les tradicions importants en el poble valencià, que són les danses. Crec que ens faran una exhibició de lo que era aquesta tradició de fa molts anys i que ara torna a aquest poble. I jo, com a alcalde, li he donat la benvinguda antes i avui també. També tindrem aquest deport tan autòctono que és la pilota. Sabeu que des de fa molt de temps així no es fa, però el poble d'Aielo, l'Ajuntament, se'n recorda de quines tradicions no s'han de perdre. Per tant, anem a fer un dia festiu, anem a fer un dia de convivència, de llibertat, d'harmonia en tots els pobles, però sempre, sempre dins d'un estrat de dret i democràtic. Passeu-ho bé, anem a esmorzar i després farem la festa dels actes que venen a continuació. Gràcies. Els actes continuaren a partir de les 11 hores amb dues partides de raspall, l'esport valencià per excel·lència i que va comptar amb la participació de professionals i dels equips de l'Escola Esportiva Municipal de Raspall. Així doncs, simultàniament el públic va poder gaudir de l'espectacle de danses al carrer Major i Passeig de l'Eixample, de la mà de la Solana Grup de Danses d'Aielo de Malferit. El primer edil ha mostrat la seva satisfacció per l'èxit de participació que va tindre cadascuna de les activitats organitzades per l'Ajuntament d'Aielo per commemorar la festivitat de tots els valencians.
És una festa, la festa de tots els valencians, i continuarem celebrant-la com ho estem fent, amb una variada programació d'actes i activitats per a tots.